Doncs bé, ben tornada perquè havies estat jugant a casa. Quines són les sensacions d'haver tornat a jugar amb l'equip Superliga 2? Em fa especial il·lusió tornar a casa i, a més, en aquesta categoria, que és com la temporada passada la van lluitar i bueno, l'estan aprofitant aquesta temporada. Les sensacions són molt bones, l'equip m'ha rebut superbé. Avui, que és el primer cop que jugo al Gornal des de fa bastant de temps, està la grada plena, encara que ha sigut un partit complicat, que juguem contra el Barça, que és el primer classificat, i era un partit molt complicat, han estat animant tota l'estona i nosaltres, al nostre lloc, hem estat bastant intenses, no? Hem agafat rodatge de cara als següents partits i bueno. Bé, no, molt bé. I una miqueta, a jugar contra les primeres, jugar contra el Barça, quina és la sensació que teniu des de l'equip? Perquè tot i que no s'hagi guanyat, jo crec que hem vist un bon joc. Clar, per nosaltres aquest partit podríem dir que no és el més important. Sempre és bo que el nostre lloc es mantingui i anar de menys a més, no? Poder provar coses. Al final, jo també acabo d'arribar, no? I acaba d'acoplar una mica l'equip de nou. Llavors aquest tipus de partit et dona l'oportunitat, que no pot ser contra un Gardens o contra unes Plugues, que són els equips contra els que hem de jugar de tu a tu i intentar puntuar al màxim, no? Contra el Barça, que està en una altra part de la Lliga, que no són els nostres partits més importants. Doncs molt bé, moltes felicitats, ben tornada i ens veiem a les següents partits. Adéu.